És que vostè menteix més del que parla. Vostè per què presenta la moció? Jo li faig dues preguntes. La presenta per garantir el coneixement d'aquestes 3 llengües? Sí? O la presenta per disminuir el coneixement del català? No. Vostè, com s'ha dit aquí, el tema de l'anglès, doncs si fa o no fa, tant els hi fa. Jo faré una explicació i ho explicaré per la gent de bona fe, perquè vostès van a les escoles i enganyen i li diuen, presenten un paper i diuen vostè està a favor del trilingüisme, signi aquí. Signa la pobra gent i després el porten al jutjat i a través del jutjat intenten canviar el sistema educatiu català. Sí, ho fan així i ho fan a diferents escoles i a diferents ciutats. Sí, deixi'm acabar, sisplau. Com si vostè li diguéssim a un cirurgià quan ha de fer una operació com ha d'operar, no? El que nosaltres el que proposem és de dir, vostès deixin treballar els professionals, que garanteixen el coneixement d'aquestes 3 llengües. Sap qui diu si garantim o no el coneixement d'aquestes llengües? El Ministeri d'Educació. I sap qui diu el Ministeri d'Educació? Sap si els alumnes catalans tenen un nivell més elevat o no que la mitjana estatal, per exemple, en ciències matemàtiques i comprensió lectora? Estem per sobre la mitja o no estem per sobre la mitja? Què creuen? Estem per sobre la mitja o estem per sobre de comunitats monolingües com Múrcia, Extremadura o Andalusia? No estem per sobre. Aquí estan les dades del Ministeri d'Educació. Però això a vostès no els interessa. Però encara li faré una altra pregunta. Diu, a l'informe PISA 2003, 6, 9 i 10 fa una pregunta i diu el coneixement no de la comprensió lectora, matemàtica i ciència, sinó el coneixement de la llengua castellana, que aquí també s'ha dit. Doncs tots aquests anys, en tots els informes PISA, Catalunya està per sobre o per sota la mitjana de l'estat espanyol. Què creuen? Per sobre, perfecte. Per tant, es garanteix o no es garanteix el coneixement de la llengua? No es garanteix? Entenem que es garanteix. Sap com s'aprèn una llengua? La llengua escrita s'aprèn primer per un coneixement oral i entenem que en aquest entorn no tenim un problema de coneixement oral de la llengua castellana, en els patis, els carrers, els mitjans de comunicació, els dibuixos, les pel·lícules, etc., totes en castellà. Per tant, hi ha una primera fase que no hi ha problema. Aquí tothom entén el castellà. Porti'm un alumne de primària que no entengui el castellà 1. Porti'm un. Aviam quants en poden portar a la inversa. Uns quants, segur. Qui decideix que els alumnes es mereixen el coneixement d'aquestes llengües? Qui ho decideix? Ho decideixen vostès, que són minoritaris en aquest país? O ho decideix el conjunt del Parlament de Catalunya per tant la representació d'aquest país? Vostè és molt curiós perquè, clar, vostès el que demanen és anem a millorar l'aprenentatge de l'anglès traient hores de català i augmentant les hores de castellà. Fantàstic, és la manera que entenc més coherent de realitzar això. I miri, hi ha un exemple molt clar. Sap per què vostès el que pretenen és disminuir el coneixement del català? Per què ha passat al País Valencià? Al País Valencià, en els darrers 15 anys, hi ha hagut una disminució del coneixement del valencià en les franges de 15 a 24 anys. El 2004 hi havia més valencians entre 15 i 24 anys que sabien el valencià que el 2010. Això és el que vostès busquen. Però per la mateixa regla de 3, en teoria, el País Valencià hauria de tenir unes millors notes en PISA. No? Perquè clar, com que han passat de ser més bilingües a ser una miqueta més monolingües, diguéssim que o més coneixement o menys coneixement del català haurien de millorar la seva posició al PISA. El País Valencià segueix en ciències, llengua i comprensió lectora per sota la mitjana catalana. Per tant, jo els torno a fer la pregunta que he fet inicialment. Quin és l'objectiu de la moció? Carregar-se la llengua catalana o conèixer i garantir el coneixement de les 3 llengües? Per tant, si no és aquest, per què volen canviar el sistema i per què li han de dir als mestres, als professionals de l'educació, com han de fer aprendre els nens i com han de fer garantir les llengües? Vostès van a carregar-se la llengua catalana, així de simple. Nosaltres en cap moment hem posat en dubte la necessitat de conèixer la tercera llengua. No ho hem dit, això. De fet, aquest grup municipal portava en el seu programa electoral com una de les grans propostes l'anglès 312, on es volia potenciar l'anglès pel coneixement de l'anglès, etc. Per tant, de lliçons sobre aprenentatge de llengües, poques, perquè volem garantir el coneixement de les 3 llengües. I si cal, de les 4, perquè és important que en aquest país els nens i les nenes coneguin també les seves llengües maternes, siguin la que sigui, el xinès, l'urdú, l'àrab, el que sigui. I llavors el jutge el que li diu a l'escola, miri, vostè el que ha de fer és aquestes hores de castellà, a més les ha de fer en aquestes matèries i no les pot fer ni aquí, ni aquí, ni aquí. O sigui, vostès el que estan pretenent a través d'aquests jutges i a través d'aquests fiscals és determinar com hem de donar la llengua a les escoles per al seu aprenentatge. Això ho estan fent, no digui que no perquè ho estan fent.
Sí, ho estan fent a diferents escoles i a l'escola Ginobart. I el problema que tenen és que agafen i per un alumne, per un sol alumne, amb aquesta llibertat que vostès aboguen, per un sol alumne fan canviar tota la classe i fan canviar tot el sistema d'aquella escola. I per culpa d'un alumne, la resta dels alumnes s'han d'adequar. Per tant, vostès el que fan és atacar directament a la llengua. Així de clar i així de simple, i els agradi o no els agradi. Vostès, per sort, pinten poc i per sort cada cop pintaran menys. Que parece ser que en los patios de los colegios, los niños que hablan en castellano, en el patio, no hablamos del colegio, hablamos en el patio, bueno, les marcan con el punto rojo.